Ens hem desplaçat, Sònia, fins a Requena per a parlar-los d'un producte que fa en primícia un celler molt important, amb molt de renom ací. Parlem de Pago de Tarsis. Esta vesprada veurem i assaborirem el primer orujo valencià que porta destil·lant-se amb el mètode tradicional des de fa només 2 setmanes. Sabien vostès que l'orujo s'obté de les restes del premsat del raïm? Així avui ens demostraran que ho aprofiten tot d'eixe fruit, del raïm. D'ací a no res, parlem de la nova aposta d'este celler. Insistim, Clara, el primer orujo valencià. El primer orujo valencià, l'orujo. Sí, Paco, una bona manera de celebrar Nadal. També amb peix i mà, què volen que els diga? Brindem, però brindarem amb el nou producte d'un dels cellers amb més renom de Requena City. En el Pago de Tarsis no han volgut desaprofitar res de la matèria primera dels seus vins, Paco, el raïm. Perquè eixe és l'origen del producte del qual es parlem avui, l'orujo, el primer orujo que es fa a terres valencianes i que troba com a matèria primera, Clara, la brisa, que és esta mescla de les pells i les llavoretes que obtenim després del premsat del vi del raïm. O sigui, que queda clar que en este celler, Paco, no es desaprofita, però res de res. Mira, l'únic que podrien desaprofitar són això, les varetes del raïm, però ni tan sols això desaprofitem, Frank, perquè què fem amb aquestes varetes? Així no és. El que fem és, en el raspall del raïm, el compostem i l'aportem a la vinya com a matèria orgànica. Què t'ha paregut? Veges? Per cert, a partir d'ahir, de la brisa, comença a fer-se l'orujo. Procés. Apunta, Clara, que és fortet. Mira, això és un sistema de destil·lació per arrossegament de vapor. Aleshores, el que consisteix és en generar... Una caldera que genera el vapor. Ens genera el vapor. Puja el vapor per allà dalt. Anem per ací per les conduccions, per totes aquestes conduccions, fins ací. Baixa per ací i a este got li entra per baix. Correcte. Ahí dins està la brisa. La brisa està ací, aleshores el vapor arrossega totes les substàncies volàtils que continuen passant per aquestes conduccions fins a aquestes columnes d'ací. Ui, ui, ui. Sembla un procés un poc complicat, no, Paco? Aquesta columna el que fa és... Sí que és complicat, la veritat, perquè quan hem arribat tot l'equip i hem vist tot això i hem dit però si això sembla el laboratori d'un alquimista, no? Sí, és veritat. Té tota la pinta. Tota la pinta, veritat? Bé, doncs sí, és que no hi ha una altra manera de fer la destil·lació de l'orujo que no siga eixa, amb un alambí com este, amb tots els matrassos com estem veient. Fran. Així no és. Sí. Per cert, Clara, arribem així, el que més m'agrada és el resultat final, perquè arribem a este matràs i comencem a veure com goteta a goteta i en un xorret molt xicotet, comencem a veure l'orujo. Mira-lo, mira-li la carita. Això ja és l'orujo? És orujo, però en un 80% d'alcohol, com podem veure la vareta que hi ha allà dins. Ui, si això només d'olorar-ho ja deu de posar-nos contents. No és apte per al consum humà, o almenys no l'hauríem de consumir. Per tant, tenim més fases per aconseguir un orujo ja que puguem consumir, veritat? Tenim 3 fraccions, aleshores tenim els caps, que és el que està eixint en aquests moments, les coles, que tampoc s'aprofita, i els cors que els tenim així. Molt bé, perquè vosaltres els tipus d'orujo que feu són per varietats del raïm. La Macabeo, la Tempranillo, típic és d'ací, del vostre Pago, i així, per tant, sí que podem tastar. Sí, podem tastar un poc. Tira-li. A veure, que tenim poc de temps. I jo, Clara, no me'n vas d'ací, sense tastar el primer orujo en primícia de Pago de Tarsis. A veure, m'han dit que el taste molt poquet. Sí, que això ha de tindre una graduació... Que bo, per cert, hem vingut tan pronte que no teniu ni nom. No, encara no. Estem barallant diverses possibilitats, però no en tenim encara. Brisa de Tarsis podria ser un d'ells. I se m'ha agradat. Escolta, però quina visita més curiosa i més profitosa que hem fet avui a este celler, perquè mira que m'ha pres coses noves. No són l'última curiositat, el que has vist, perquè és l'únic celler que l'etiqueta del seu cava que estem a Nadal és de ceràmica. Escolta-la. Has vist? I amb el cava de Pago de Tarsis, Anna, s'acomiadem. Bon Nadal ja per davant, no? Bon Nadal. Bon Nadal a tots, salut. Ja ho veuen, orujo del celler Pago de Tarsis, tot un luxe. Nosaltres els hem de dir ja adéu perquè se'ns ha acabat el temps. Ja saben quin és el meu consell, somriguen i siguen feliços, que no costa gens. Demà els esperem. Adéu.